Bé, de fet, aquest espai està pensat ja perquè sigui per ser una activitat que ens permeti dialogar i reflexionar al voltant de tots aquells temes que com a sindicalistes ens interessen i ens impliquen. I per tant, i també per donar eines per capacitar-nos per tot allò que fem amb el nostre dia a dia, amb les taules de negociació, amb la resolució dels diferents conflictes, amb un món com el que tenim avui en dia, un món tan canviant i tan ple d'incerteses. Avui volem parlar del treball del futur i del futur del treball, o sigui que són dos elements clau, no? per veure cap a on anem. Intentarem visualitzar amb les diferents taules algunes respostes. Primer parlarem amb la Dolors Bassa i amb el Chakir, que amb la seva experiència com a consellers de treball i al mateix temps com a sindicalistes que són de la UGT, podrem parlar de diferents aspectes al voltant del món del treball, com és la formació, els jaciments d'ocupació, derivats de la transició energètica i ecològica. Després, a la segona taula, parlarem amb la Yolanda Funes, responsable del sector d'automoció d'UGT FICA de Catalunya, i amb el Juan Antonio Vázquez, secretari de Política Sindical d'UGT FICA Estatal, dels reptes de la indústria, amb aquesta crisi energètica i amb aquesta manca de components que no sabem si és conjuntural o és estructural. I finalment, també tractarem de l'estat de salut del sector que més aporta al PIB estatal, el turisme. I ho farem amb l'Igor Abascal, responsable d'hostaleria i restauració de la UGT de Catalunya, i de l'Anna Martí, delegada del comitè d'empresa de Burger King Spain. També dir-vos que, com que avui coincideixen multitud d'actes, i ara ja ho fem de manera habitual, el que fem és gravar la jornada i després la pengem al nostre canal perquè tothom la pugui visualitzar. I ja d'entrada dono les gràcies al Carles i a la Cita, que com sempre estan aquí des de primera hora perquè tot funcioni perfectament. Per aquest motiu també farem servir els micros perquè de cara a la gravació per amb ells és molt millor. Bé, intentaré fer una reflexió genèrica que crec que ens pot servir per tot el matí. Els canvis que s'estan produint als mercats de treball i als teixits productius de forma intensa i accelerada com a conseqüència de l'evolució tecnològica i de la globalització econòmica han tingut diferents efectes als països del nostre entorn. I el que sí que s'ha apreciat és resultats més positius als països on aquestes reformes i els processos d'adaptació s'han realitzat basant-se en el diàleg social i els acords assolits, tant des del punt de vista bipartit, per tant, entre patronals i sindicals, com des del punt de vista tripartit, entre els interlocutors socials i administracions públiques. Aquests canvis s'han accelerat com a conseqüència de la pandèmia que encara estem patint, produint un efecte notable sobre les relacions laborals i els processos de concertació social. La necessitat de trobar solucions ràpides a problemes comuns ha contribuït a reactivar el diàleg social. Diàleg social i negociació col·lectiva són elements claus en les estratègies nacionals, estatals i europees per resoldre els problemes de caire social i econòmic derivats de la situació actual. Els termes equitatius d'ocupació, condicions de treball dignes, seguretat i salut en el treball i el desenvolupament en benefici de tots i totes no es poden aconseguir sense la nostra participació activa. Per tant, som elements claus en el que és el diàleg social. El bienni 2020-2021, el diàleg social ha continuat recuperant el terreny perdut. També és veritat que amb això influeix el govern amb el que et toca negociar. I per tant, l'època del govern a nivell estatal del PP és una època nefasta per tots els plantejaments que nosaltres sempre reivindiquem. Però centrant-nos en Catalunya, la UGT ha estat capaç d'acordar mesures laborals i socials de gran rellevància. I entre les últimes destaquem l'acord pel Pacte Nacional per la Indústria, fruit també de la concertació, i que té com a objectiu rellançar i transformar el model industrial del país. No us explicaré el pacte, però recull un total de 152 actuacions
que s'estructuren al voltant de 5 àmbits: sostenibilitat, energia i economia circular, digitalització, indústria 4.0, innovació i internalització, ocupació de qualitat, condicions de treball i formació de les persones treballadores, infraestructures i sòl industrial i també finançament i dimensió empresarial. Aquest és un acord que es va signar a l'octubre d'aquest mateix any. Després de, crec, si no rectifiqueu-me, més de o dos anys d'estar treballant. També l'acord per impulsar la concertació territorial de les polítiques actives d'ocupació, signat fa pocs dies entre el Departament d'Empresa i Treball, els agents socials i les entitats municipalistes, amb l'objectiu de millorar l'ocupabilitat de les persones des d'una lògica més territorial i quirúrgica. I també, i aquest és recent sortit del forn, la UGT i Comissions, conjuntament amb les patronals PIMEC i Foment, hem signat amb el Govern de la Generalitat, en el si del Consell del Diàleg Social, un acord de mesures per pal·liar els efectes de l'actual conjuntura econòmica i per impulsar la transformació del model productiu en el marc dels nous pressupostos de la Generalitat. Es pacten també mesures en 5 eixos principals en l'àmbit de la protecció social, mesures per l'impuls de l'activitat productiva, promoció de les polítiques d'ocupació, mesures en l'àmbit de formació i qualificació professional i mesures de consolidació i reforç de lo que és el Consell del Diàleg Social, que ha de ser l'espai on tot això s'articuli. I en aquest acord, i com a molt important i a més reivindicació històrica de la UGT, s'ha pactat augmentar un 8% l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, que és aquest indicador que ens permet, bueno, que és el que seria el tall per poder accedir a determinades prestacions. I se situarà al voltant dels 615 euros mensuals. Aquesta actualització és la primera vegada que es fa des de l'any 2010 i és una demanda històrica de la UGT i, per tant, la reivindiquem com a nostra i crec que ens hem de felicitar per haver-ho aconseguit. Bé, les organitzacions sindicals, en aquest cas la UGT, com a defensora dels interessos de les treballadores i els treballadors, s'estan veient sotmeses actualment no només amb un escenari de ruptura ocasionat per la transformació digital i l'automatització o la transició cap a una economia molt més verda i ecològica, sinó que, a més, li hem d'afegir les conseqüències derivades de la guerra d'Ucraïna, que impacten de nou en l'àmbit laboral i en l'àmbit social i que fan necessària una adequació i adaptació ràpida de tots els instruments dels que com a agents socials ens dotem per a poder desenvolupar la nostra tasca. Conèixer el marc en el que ens trobem, i d'això va la jornada d'avui, és crucial per als representants i les representants dels treballadors i treballadores, que estem implicats directament amb el que és els processos de concertació social. I faig un incís per reivindicar també el paper fonamental que tenim, ja ho he dit amb lo de l'índex de l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, amb tot el que són aquells aspectes socials. Un sindicat com el nostre, un sindicat de classe, no viu aliè a el que passa al seu voltant. I per tant, és important que hi siguem i reivindiquem tots aquells aspectes que puguin millorar la vida i les condicions de vida de les persones. I ja sense més, els hi donaré la paraula al Chakir i a la Dolors. Primer, benvingut i benvinguda, i és un plaer compartir amb vosaltres aquesta taula. Amb ells ho hem plantejat com un diàleg, però sí que és veritat que jo els hi llanço unes preguntes i que em responguin. Ens interessa molt també conèixer com des de les responsabilitats de govern, quins són les dificultats que a vegades hi pot haver amb tots aquests processos, i jo crec que és molt important la seva visió pel fet que, a més, ells són sindicalistes i, per tant, saben perfectament quin és el nostre paper amb amb la situació actual. Bé, nosaltres voldríem que reflexionéssim al voltant de l'educació, de la formació, ja sigui acadèmica, ja sigui la contínua, la formació professional, la dual, si creieu que està preparada per enfocar
bueno, que està enfocada, més ben dit, per preparar les persones joves i no tan joves per a aquest treball del futur. Tenint en compte l'escenari aquest que dèiem de crisi, estem en una crisi energètica, una crisi climàtica, estem sortint, sembla, d'una pandèmia, però encara estem en pandèmia, estem en un moment de transició d'un model industrial cap a un model digital. Com creieu que pot evolucionar el món del treball en aquests moments d'incertesa? Quin és el paper que com a sindicats hem de tenir en aquest futur? I com veieu l'eina del diàleg social? Comenceu qui vulgueu. D'acord. Doncs moltes gràcies, Núria, un plaer compartir taula amb tu i un plaer poder acompanyar-vos, companys i companyes de l'UGT de Catalunya, en aquestes jornades. La Núria estava explicant, contextualitzant aquestes jornades i crec que tant a la Dolors com a mi ens ha anat molt bé perquè ens acaba de situar ben bé com podem compartir reflexions des de la taula i després amb tots i totes vosaltres entorn d'aquell element que és troncal pel sindicalisme de classe. I també ho vull dir en aquest àmbit, pel sindicalisme de classe. El sindicalisme de classe és un sindicalisme, el de la UGT és l'exemple més clar, és un sindicalisme que és conscient que ha de poder tenir incidència en tots els àmbits que afecten a la qualitat de vida d'un treballador o una treballadora. Sigui actiu, sigui aturat, sigui jubilat, sigui el que sigui. I tenim molt clar que volem tenir la capacitat d'influència en tots aquests àmbits perquè això influeix en la qualitat de vida. I per això és absolutament necessari que el sindicalisme tingui incidència en les polítiques educatives, en les polítiques d'habitatge. Podem parlar de salaris en un conveni col·lectiu, és clau. Quan negociem un conveni col·lectiu, tots els que estem aquí hem negociat algun des d'un costat, ho tenim molt clar. Les dues primeres coses que tenim al cap és la taula salarial i la jornada de treball. Allò és el primer, tal. Després tots els altres elements que són importantíssims. Però és clar, per molt que puguis pujar, incrementar els salaris d'una manera molt gran, si tens una realitat en la que l'habitatge està pujant una barbaritat, saps que o tens incidència en polítiques per l'habitatge o si no una part de la teva feina, la que és nuclear, no té tota la incidència que té. És en aquest sentit que el sindicalisme de classe té molt clar que vol tenir incidència en tots aquests àmbits. Llavors, a partir d'aquí, com s'ha de fer? Doncs constituint aquest marc del diàleg social per tenir aquesta capacitat d'incidència. I aquí és on comencem a canviar cultures, perquè és molt difícil. I jo crec que aquí és una de les coses que la Núria us situava, dius, hòstia, nosaltres hem pogut estar com a delegats en una federació, negociant en una empresa, en un sector. Quan tu mires des de l'altre costat, també veus que la política, la tradició entorn del diàleg social, no era tota la que ens agradaria des de l'àmbit sindical. I canviar això també significa tenir paciència i anar acompanyant els sectors. Una de les coses que jo recordava quan era conseller i teníem lius és que en el sindicalisme tu aprens una cosa, que és tan important pactar els acords com pactar els desacords. En la política pactar els desacords és molt més complicat. No? Pues hem de canviar tots aquests elements. Aquests són els aspectes en un moment d'incertesa que crec que és clau, tenir incidència en tot el que afecta el treballador o la treballadora. I aquí és on entra. Per això és important que estigui regulada. Jo una de les coses de les quals estic més content de l'època que em va tocar, quan vaig tenir que substituir a la Dolors, que no l'hagués volgut substituir per les circumstàncies que hi havia, ja us ho dic, va ser poder tancar la llei del diàleg social i la participació institucional perquè marcava un terreny de joc i era absolutament necessari. Ara ho veiem. El primer acord que ha fet el govern sobre pressupostos a Catalunya ha sigut amb els agents socials. És un canvi de paradigma brutal. També els agents heu sigut llestos. En un moment d'incertesa política pots tenir molta més incidència
de transformació, doncs aprofitem-la. És aquests elements de canvi els que crec que hem de compartir. I més especialment, i acabo, amb un moment d'incertesa tan gran, que també vull ser optimista, que d'aquells temps estem amb incerteses. Ara estem en un procés en el que hi ha un canvi de tecnologies a la indústria brutal. La indústria 4.0, la robotització, l'automatització de processos que fins i tot tenien càrrega cognitiva. Tot això genera sempre incerteses en el món del treball. Però vull recordar-ho, això passa, és cíclic. En recordem-nos del ludisme. Hi havia la por de la pèrdua dels llocs de treball en els processos d'industrialització perquè cada cop utilitzaven més màquines i no es van perdre llocs de treball. El que hem de ser és capaços d'acompanyar, perquè amb això també hem de ser honestos. Quan hi ha canvis tecnològics, canvis industrials tan grans, acostumen a haver-hi sectors perdedors. I això és el que hem d'evitar, i aquí sí que és clau per mi el diàleg social. Evitar que hi hagi aquests sectors perdedors que no podem permetre. I aquí l'acompanyament és clau. I l'acompanyament del que ho viu en el dia a dia. No ho podem deixar únicament en mans de la política. És necessari que els agents hi sigueu, perquè serà la manera en el que qualsevol tipus de transició, i ho podem parlar en molts sectors, i com que he vist que teníeu molts ponents, ja sé que situarà, qualsevol tipus de transició o és justa o no l'estem fent bé. I crec que en som conscients d'aquests reptes. Jo iniciaria per aquí, Dolors. Sí. Bé, també bon dia a tots i a totes i un plaer poder tornar a estar aquí, com havia estat moltes vegades abans, i sobretot acompanyada de la Núria i el Shakir, que quan ens varen dir de poder fer un diàleg amb els dos, vam dir un diàleg sí, però no hi haurà molta distensió, perquè clar, els dos ens avenim molt amb temes de treball, els dos ens coneixem molt i per tant segur que discrepem en molt poques coses, per tant segur que el que farem és això, no? Seguir, jo el puc començar dient que estic totalment d'acord amb tot el que ha dit ell, per tant aquí ja veieu que el diàleg serà molt minsa, Núria, per tant jo explicaré. Jo em focaria una mica amb la visió de quin és el futur ara del treball, o sigui, el diàleg social és important i és la part, l'eina més important que tenim per continuar tenint incidència a la societat i tenint incidència a la política. Per tant, el diàleg social és l'imprescindible. I la veritat és que quan mires els països d'Europa, quan mires els altres països, porten molts més anys que nosaltres amb diàleg social. Jo sempre, perquè també vinc del món de la pedagogia i de l'educació, he trobat que els sindicats hem fallat en una cosa, i és que no hem sabut explicar la feina que fem més enllà de la negociació en el lloc de treball. Com a secretària general de la UGT Comarques Gironines, sempre deia, hi ha una part que ens l'hem deixat de perdre i és amb els joves. Anar als instituts i explicar què fan els sindicats, més enllà del salari, que és importantíssim, més enllà de les condicions laborals, s'ha de poder explicar la part institucional que porten els sindicats per aquest diàleg social d'avançar. I això, no sé si és per poca cultura externa que hi ha, no ho hem sabut fer prou bé. Havíem fet formacions i sempre hem intentat fer-ho, no? Però no a nivell social general. Per això també hi ha aquesta visió de dir els sindicalistes, no? A mi, fins i tot quan era consellera, m'agradava dir que era consellera i sindicalista de la UGT, perquè penso que el desprestigi que té la paraula sindicalista a la societat en general, més enllà del diàleg social, una part ens l'hem deixat de perdre nosaltres. Aquesta visió més andrògena, més androcèntrica del treball, no? De cap on ha d'anar el treball, de què són les persones i que nosaltres el que estem defensant són els drets de les persones tant en el món laboral intern com externament a la societat, és el que hem de saber explicar. I això només és amb el diàleg social important. I jo en el pas de la política
m'havia donat molt, des de la part institucional del sindicat, com a secretària general, però també com a consellera, que hi ha una generació que, i parlo, per exemple, dels meus fills, la gent de 40, de 30 anys o així, que no han viscut el que és el sindicat si no estan en un centre de treball on hi hagi un sindicat fort. I com que el treball ha derivat a molt individualisme, ens falta fer aquesta pota. Jo crec que el diàleg social també ha de servir per això, no? El que dèiem, per afegir, no? O sigui, una part és el que anem a fer en el centre de treball, una part és el que volem com a sindicat ser forts, perquè sabem, i està claríssim, que en els llocs on el sindicat és fort, les relacions laborals són molt millors, les condicions laborals són molt millors, però també hem entrat en aquests nous valors socials emergents, no? Aquest repte de l'entrada, la generació aquesta que deia jo, la generació Z que ha entrat en el món del treball, la part del teletreball, com la gent té aquesta individualització, o com es reté el talent, per exemple, a les empreses. Abans era, entraves a un nivell molt baix i anaves pujant a l'empresa. Ara no és així, s'ha especialitzat molt més i per tant la gent entra i surt d'una empresa i entra i surt d'un centre de treball de manera diferent i per tant com retenim aquest entorn. Tot això jo crec que el que és més important és el diàleg social i per això també hi ha d'haver aquesta part institucional. Això que esteu fent vosaltres més internament, jo crec que cada vegada més hauríem de forçar a la part política o a la part administrativa o qui sigui a que es faci a tots nivells, més a la societat. No? Per aquesta raó que deia, canviar aquest prestigi que tots sabem que el tenim i que el futur del món del treball sense sindicats seria horrorós, per tant no hi hauria absolutament cap relació laboral regulada, però que en canvi no se'ns, a fora no se'ns té com, a, com quelcom bo, no? Tothom vol ser alguna cosa a la seva vida, però no sents mai cap dels joves que digui que vol ser sindicalista, ningú, quan? Dius, però si el que estem fent és la defensa dels drets laborals i dels drets socials de tothom. Dit això, per dir la part de, del diàleg social, és veritat, quan el Chakir va ser conseller, jo crec que vam fer aquest pas endavant, que ell diu que n'està molt orgullós, veníem d'una època en què havíem aconseguit unir els dos departaments de la Generalitat, la part social i la part de treball, per una raó, perquè ens donava molta força en què les entitats socials també entenguessin que qualsevol tema social hi havia d'haver tot l'ambient laboral a l'entorn. Ens permetia anar a la renda garantida de ciutadania, ens permetia forçar aquests canvis que si és només empresa i treball per l'altra banda, no pots lligar mai amb la part social. Quan va entrar el Chakir va poder fer aquest pas més important, que feia molt temps que estava en el calaix i que volíem fer. Però evidentment estem a Catalunya, les relacions laborals es marquen des d'un estat, i per tant a Catalunya l'únic que podem fer és el tema del diàleg social. Per això és tan important aquesta llei, perquè marca els paràmetres de cap on hem anar. O el Consell, per exemple, el Consell Social i de Relacions Laborals, on es poden promoure els temes més importants, més enllà de la tasca que fem nosaltres a cada un dels nostres centres de treball. Deia el Chakir que estem acostumats a que quan anem a negociar les dues prioritats són salari i jornada de treball. Però jo crec que també ens hem deixat trepitjar. Ja veieu que no és que sigui negativa, és que he tingut molt de temps per pensar-hi. Ens hem deixat trepitjar també a la part dels salaris. Quan fem, mirem com estan els salaris en els nostres entorns, on hi ha pogut haver bons salaris? També on els sindicats han sigut forts, a la indústria i a la funció pública. Als altres llocs, les puges salarials són molt i molt lentes. I aquests dies que sortia aquestes pujades de l'IPC, ens hem entretingut a mirar d'on ve la pujada de l'IPC del cost, del preu que hi ha. El 85% ve dels beneficis empresarials i només un 15% és dels salaris.
Això és molt indicador de que hem de tornar a apretar molt més pels salaris. És veritat que hem aconseguit aquell salari que tant de temps havíem estat parlant del de 1.000 euros, que ara es posa sobre la taula l'últim informe que hi ha hagut de fa 15 dies, em sembla que és, que proposen que passem de 1.034 a 1.084, però que demanen que sobretot tothom vagin a la franja alta. Però jo crec que aquí també és importantíssim tornar a fer una altra apretada. Per tant, malgrat, diguem, que sí que negociem salari i negociem jornades de treball i que hauríem d'anar a tota la resta, jo crec que ara torna a venir el temps de tornar a apretar aquí. Perquè amb aquesta visió de com ha de ser el treball, jo crec que tenim tres lletres que són importantíssimes. Què hem de fer els sindicats? Els sindicats hem d'apretar per tres conceptes. Per la persona, pel progrés i per tirar endavant tota la societat. Per tant, persona i progrés han d'anar lligats. I en l'àmbit del treball, tres R's, que són les tres que hauríem de fer. Regular al màxim. La regularització de les relacions laborals ha de ser en la petita empresa, ha de ser la gran empresa i ha de ser en aquell treball de teletreball o en aquell treball que és fins i tot tipus més informal. Per tant, no hem de tenir cap lloc de treball sense que estigui regulat. Haurem de reduir, i jo crec que aquest serà un altre dels debats que haurem de fer, què hem de reduir, o reduïm jornades, o reduïm horaris, o reduïm hores extraordinàries. Per tant, hem de compensar el salari amb aquesta reducció, perquè és veritat que les noves tecnologies, les noves formes, la digitalització, tots els processos que hi ha, comporta menys temps de treball. I per tant, aquest també és un altre plantejament que haurem de fer com a sindicats. I la tercera R, que és la de reorganitzar. Hem de reorganitzar com a sindicats, reorganitzar-nos internament, donar prioritat en aquells temes que creiem que com a sindicats són importantíssims, que hem de mantenir internament per tots els nostres delegats, per tots els nostres comitès, però també per la nostra filiació. Hem passat molt de temps donant importància a aquell tipus de serveis. Potser ara també haurem de passar a un altre tipus, que no siguin els serveis tan externs que teníem fins ara, sinó més a la formació interna, a la capacitació, com aquestes jornades, i per l'altra banda, reorganitzar també a nivell social. Potser ens haurem de buscar més gent de dins del sindicat que faci incidència en tots aquells punts institucionals on es pugui canviar la normativa social. Per tant, la part institucional del sindicat jo crec que cada vegada és més important per aquesta raó, perquè és la que pot incidir, que estiguem en els consells, que estiguem no ja només en els dels centres de treball, sinó en els consells generals que hi ha a la societat, és l'única manera de dues coses: que la nostra veu hi sigui, i segona, de prestigiar el sindicalisme i que tot el que fem ho sapiguem explicar, que aquesta és la part que més costa. O sigui, ara jo crec que també estem a l'època de la comunicació i a nivell dels sindicats ens costa molt comunicar el que fem en cada moment més enllà dels grans pactes o més enllà de, per exemple, el que explicava la Núria, que estic segur que malgrat surt a per tot i surt a les webs, hi ha molts afiliats que no ho saben. Per tant, tornar a donar aquest prestigi, aquell prestigi que hi havia hagut temps enrere, i tenir en compte una cosa, a mi, com que m'han dit del futur del treball, jo crec que vam passar un temps que dèiem estem en el canvi del model productiu. Als anys 80 vam tenir aquella crisi industrial, que què va fer? Que ens va portar a un increment del sector terciari, no? que Catalunya i Espanya és dels llocs on hi és més, a una fragmentació de la producció, llavors vam passar aquella època de la deslocalització i l'acceleració i la incertesa que hi ha ara en els canvis és de cap on hi ha, perquè pràcticament és la digitalització, els canvis en els processos de producció,
la robotització, i per tant tot això també ho hem de tenir en compte, no? Totes aquelles activitats també relacionades amb l'economia circular, tots els nous sectors, les noves vetes d'ocupació, tenir-ho en compte i com a sindicat entrar-hi per ser-hi forts i, com deia abans, poder-hi fer incidència. Jo crec que ho deixo aquí. I... Jo, aprofitant el que deia la Dolors, jo voldria aprofundir en un tema que crec que val la pena que hi penseu i que hi pensem tots. Com posem en valor tots els esforços que es fa des del sindicalisme en el diàleg social? I crec que l'has encertat situant. És que segurament hauria de ser un dels plusos del sindicalisme de classe respecte a altres sindicalisme, altres formes de sindicalisme més corporatiu. Tenir incidència en aspectes que t'afecten com a ciutadà. De quina manera ho podem fer? I de quina manera ho podem fer? D'una manera que també ho puguem baixar als centres de treball, a la realitat. Jo ara estava pensant en les últimes converses que he tingut amb els meus companys i companyes de secció sindical i de seccions sindicals del grup, de dos o tres preocupacions que allò, doncs, fent un cafè t'expliquen, i crec que tots els que venim d'on venim, encara que jo estic d'excedència, procuro quedar amb els meus companys de secció sindical que dic temps i anar parlant una miqueta de com va tot. I ens situaven dos temes que els hi preocupaven. Un dels temes que dius, bueno, doncs pot ser una palanca el diàleg social per tenir més força negociadora i això després baixar als centres de treball. Un dels temes que els preocupava, i també va vinculat als canvis en el treball, al futur del treball, és el dret a la desconnexió digital. No? I és un dels temes que et plantegen, dius, hòstia, tenim un problema amb el dret a la desconnexió digital. Fem molts treballadors i treballadores que reben correus electrònics hores que ja no és jornada laboral i que si no els responen es senten culpables, tal. Vull dir, com es genera aquest dret a la desconnexió digital, que és un tema de debat. Doncs, o sigui, hauríem de veure si per aquesta via després la baixes i ho fiques en valor, perquè és que si no fiquem en valor la feina que fem, en l'era de la comunicació no existeix aquesta feina. Si no la fiquem en valor, no existeix. I jo crec que és un dels grans reptes que té el sindicalisme i els agents socials i econòmics. Ficar en valor la feina que fa més any. Quan negociem un conveni, després de negociar el conveni, i això també heu d'apretar l'altre costat, després de negociar el conveni no s'ha acabat la feina. Si la feina d'un delegat o una delegada s'acabés després de negociar el conveni, seria pim-pam. No, després hi ha molta feina a fer. Doncs això també s'ha d'incorporar en el diàleg social després de signar un acord, i soc conscient que els sindicalistes són els primers que ho situen. Després, doncs hem de buscar de quina manera ho situem, i volia situar-vos aquestes dues preocupacions, la desconnexió digital com un element i una preocupació que és més sindicalera, però que segurament també alguns teniu, que és, o sigui, venim d'una pandèmia del que va suposar en termes de teletreball, amb totes les dificultats que va haver-hi per la negociació d'això, que me'n recordo perfectament. Vale, doncs ara em deia, hòstia, és que nosaltres ara tenim processos electorals, els companys del grup d'empreses on treballo, i hòstia, i notem que l'element del teletreball també ha fet una desconnexió d'aquest element del dia a dia, que és essencial en un procés d'eleccions sindicals. Al final, tots ho sabem. No es voten les sigles únicament. Es vota el company o companya que es presenta, que el coneixes, que el tens de company de treball i que et dona garanties, que et dona confiança. Hòstia, jo crec que aquest és un repte amb els canvis del treball cap al sindicalisme, perquè això pot afablir el sindicalisme. O sigui, de quina manera hem d'afrontar en un element on, si tothom fos raonable, i estic segur que moltíssims de vosaltres esteu mirant de negociar un marc de teletreball que, perquè la gent li va bé dos, tres dies de teletreball a la setmana perquè li permet conciliar millor, li permet aspectes, dius, però això també té efecte, perquè al final si hi ha una cosa que és del tu a tu és el sindicalisme en el centre de treball. Doncs això també tindrà afectacions, i tindrà afectacions a com percebem el sindicalisme, i en un moment on
o fiquem en valor aquells aspectes que també es fan fora del centre de treball, o no som competitius, per dir-ho d'alguna manera, perquè oi que destineu moltes energies, moltes hores de molta gent, i després s'aconsegueixen objectius? Ah, porteu un temps amb uns acords que poca broma. El Pacte Nacional per la Indústria, poca broma. I fins i tot, després dient, i després acordo pressupostos, tinc un acord en el marc de pressupostos on garanteixo recursos per tirar endavant aquest pacte. Vull dir, són elements importants, però és clar, o els fiques en valor, sí, és o tenim un problema. El posar-los en valor, que amb el Shakira això ho hem comentat moltes vegades, és el tema de l'autoestima sindical, no? L'autoestima de ser sindicalista, que molts el tenim personalment, i això és veritat, però no el sabem transmetre a la societat. I això passa en tots aquells àmbits que treballem nosaltres. Ara us explico una cosa que és amb la que estic treballant ara en aquests moments. Em ser la directora d'un postgrau de mediació laboral. Ostres, no és importantíssim la mediació laboral? Doncs cap universitat de Catalunya té un postgrau de mediació laboral. Vam dir, però com pot ser? Doncs m'he fet temps d'anar, al País Basc n'hi ha, Andalusia n'hi ha, doncs aquí mai. Vaig anar a parlar amb la gent del Tribunal Laboral, encantadíssims, diu, per què no ho muntem? Va, ho tenim muntat i comença el gener i llavors podreu uns quants, o sigui, ho farem amb un curs pilot en què hi pugui haver gent dels, o sigui, gent dels que ja sou mediadors o dels que voleu ser mediadors, dels sindicats i de les patronals. Però això, que no hi hagi cap universitat que fins ara se li hagués acudit fer un postgrau de mediació laboral, i com que soc de Girona, vaig anar a parlar amb la Universitat de Girona. És especialista en mediació. Té postgrau de mediació d'oci, postgrau de mediació policial, postgrau de mediació del poble gitano, postgrau de mediació ciutadana. I dius, i la mediació laboral, que és tan important i que per nosaltres està dintre també la concertació i el diàleg social, perquè no haver d'anar als tribunals i poder resoldre-ho amb un tribunal laboral i poder-ho resoldre per mitjà de mediació, per nosaltres és importantíssim. Doncs no existia un postgrau. Ho dic en aquest sentit de que l'autoestima la tenim personal, perquè a molts ens agrada molt dir que som sindicalista i que ho defensem així, però en canvi, quan socialment hem de posar en valor aquests punts que tenim, que defensem com a sindicat, ens costa més. I per això jo crec que ara és el moment de no deixar perdre cap oportunitat d'aquestes. De ser arreu, de ser a pertot, per tant, i de poder incidir en tot. Jo continuaria, però... Sí, podem parlar d'educació, sí, podem parlar d'això. No, jo crec, que és molt interessant tot el que esteu dient. Però si no, no hi haurà... Jo vull ser una mica dolenta. Sí. I... sí que m'agradaria plantejar, és una reflexió que m'he fet, moltes vegades, no? Com dos persones com vosaltres, sindicalistes de la UGT, com amb el moment o com viviu el moment en què teniu responsabilitats al govern i el fet d'haver de negociar precisament, o sigui, tenir enfront a la gent de la UGT, però no tant, o sigui, a veure si m'explico bé, amb el sentit de que jo a vegades he sentit i crec que és important que ho posem sobre la taula, no? El fet de dir, carai, sembla mentida que siguin de la UGT, com es compagina o com es pot compaginar i com al mateix temps ens podeu donar elements per quan anem amb aquestes meses de diàleg, tinguem en compte també aquesta altra visió que ens trobarem i que a nosaltres potser d'entrada ens sorprèn molt, no? I dius, però si estaven al meu costat, si portàvem la mateixa pancarta i ara resulta que aquí és un no, no. Com ho, i vosaltres com ho heu viscut? Que també penso que és important això. Jo crec que hi ha un element de, que et va bé, a mi em va anar bé. Bàsicament, l'aprenentatge no va ser tant a l'època de l'Avalot, sinó va ser més quan vaig estar al comitè d'empresa de l'empresa on treballo.
I dius, segurament els delegats i delegades, jo ho visc així, cadascú viurà, tens un paper molt d'acompanyament psicològic, moltes vegades és més estar parlant, però també fas un aprenentatge de gestió de la frustració com a sindicalista. I estic segur que tots i totes les heu viscut. Vale? Fas un aprenentatge de gestió de la frustració. I a mi aquest aprenentatge de gestió de la frustració que vaig tenir com a membre d'un comitè d'empresa, quan tens un jaleo important, quan hi ha un acomiadament d'algun company o companya, quan estàs negociant el conveni, tens la plataforma, tenies un element i no t'acabes d'en sortir amb aquest element, aquest aprenentatge de gestió de frustració a mi em va anar molt bé com a conseller. Perquè quan arribes, tu dius, vinga, anem a canviar-ho tot. Estic segur que anem a canviar-ho tot. I després, a poc a poc, vas veient, hòstia, que complicat que és moure ni tal. I després vas veient, I tens una tecnoestructura que qualsevol cosa és... I llavors se't seuen al davant i et diuen vull això per demà. I des de dins et diuen això per demà? Impossible. Vull dir, o tens pressupostos o et saltes les lleis de contractació o et saltes... Dius. I a mi em va anar bé la pressa en la gestió de la frustració que fas com a delegat. I és molt complicat, però crec que tots i totes els que estem aquí, que ens coneixem gairebé tots, i tots i totes, més enllà de que ara tingueu alguna responsabilitat, heu sigut delegats i delegades de centre de treball directe, ho sabem, la Dolors en l'àmbit de l'educació, tal. Jo crec que a mi em va anar bé això. No sé, la Dolors... Jo sí, també jo sempre dic que pogués ser consellera ho vaig poder ser per haver estat a la UGT, perquè si no de res hauria arribat a consellera. Les dues coses, tenir aquesta frustració que diu ell de saber pautar, i a mi m'ha anat bé l'altra part, psicopedagogia, de dir, escolta'm, no tot es aconsegueix a la primera, per tant, saber el que has de fer. La frustració més gran per mi no era tenir la gent de l'UGT davant, a més vaig tenir la sort que amb els que negociaven sempre que venien a la conselleria era gent que coneixia molt, també vull dir que si una cosa no es podia resoldre ho podíem resoldre sortint parlant d'una altra manera, però a mi la frustració més gran que he trobat a la política sempre ha sigut el que us volia explicar i que jo crec que la meva intervenció anà cap aquí. Com la gent no pot entendre que s'ha de parlar amb els sindicats. La gent de la política. O sigui, que en el teu entorn, tu te'n vas en el Consell Executiu de Govern, penseu en la gent que tenia jo a l'entorn, eren gent una mica més joves que jo, però d'edat, doncs que em deien, oh, és que jo no penso parlar amb els sindicats d'això. Home, doncs si estàs portant funció pública no parlaràs amb els sindicats. O sigui... Per això jo sempre més he tingut aquesta de l'autoestima que tu tens com a sindicat, poder-la transmetre a tothom, no? De dir aquesta part. A mi m'ha costat més la frustració de que l'entorn de la gent no saben la feina que fa el sindicat. O sigui, home, una altra subvenció als sindicats. Per exemple, això és un tema que en molts llocs te trobes, no? Però escolta, és que estan fent... Van a totes les meses i no cobren d'estar a les meses. Per això aquesta subvenció és la que permet la participació. O sigui, aquesta és més la frustració d'haver d'explicar en els entorns polítics de l'entorn què vol dir i quina tasca fa un sindicat, que pas la de trobar-me al sindicat. I l'altre, com tot, quan portes qualsevol institució, quan portes qualsevol... tu com a dirigent de l'UGT, suposo que els treballadors de l'UGT diuen, sembla estrany que aquesta sigui dirigent de l'UGT, no? Per tant, clar, has de... Jo poso l'exemple al revés, no? La Dolors aquí ha sigut... Clar, és veritat, és veritat. O com a delegats en el centre de treball ens passa exactament igual. O és que tu tens les 20 hores o les 32 hores, home, escolta, estic fent la feina, vull dir que amb tot sempre hi ha... Jo crec que ho has explicat molt bé, perquè la frustració no era tant, era dir, hòstia, és que comparteixo aquest objectiu, però no puc, no es pot fer ara mateix. Exacte. I el que crec que és, mira, això sí que és veritat, i això va ser de les coses que quan vaig sortir a govern
em va dir el que actualment és el molt honorable president, i m'ho vaig quedar a la motxilla personal, dius, perquè tal, i esclar, el govern que estava a la Dolors era un govern absolutament diferent del que eren persones diferents. A mi el molt honorable president, el Pere Aragonès, em va dir, hòstia, gràcies, perquè crec que tu ens has inculcat a tots la importància de la concertació i del diàleg social. Perquè això sí que érem, i jo crec que cadascú en moments diferents, però quan ho explicaves, érem els que en cada moment... Hòstia, dius, és que no pots fer-ho així, treballa-ho. I jo molts cops els deia, però és que alguns consellers i conselleres em deien, és que és impossible arribar a l'acord amb els sindicats. Dic, vale, pot ser, però pots intentar pactar el desacord? Jo els deia, però pots intentar pactar com a mínim el desacord? És a dir, veure amb quines coses pots tirar i amb quines coses no, i pactes el desacord. Perquè ho deia al principi, crec que és tan important pactar l'acord com pactar el desacord. En el fons és la cultura del diàleg social que no tenim com a societat, en el fons és això. I referent només una petita observació, referent al tema que deia el Shakir, que deia, és que vols canviar les coses com entres i costa molt. Jo sempre poso el mateix exemple i l'explico arreu. Jo era la representant de l'UGT en el Consell de Direcció del SOC, però hi portava, us puc dir, 12 anys, perquè havia començat a Girona, després quan vaig ser aquí, per tant feia molts anys. Hi havia un tema que sempre dèiem en el SOC, però ho dèiem UGT, ho deia comissions, ho deia les entitats municipalistes, deia, escolta, per què els cursos de formació només són per joves i per més de 55 anys? Si a partir de la crisi del 2008 hi ha molta gent que s'ha quedat al carrer del seu centre de treball i ha de fer un canvi i per tant necessita una formació adient. Per tant, hi ha d'haver cursos que siguin per la gent que no és jove i que no ha arribat als 55 anys. Sí, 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 tothom va dir clar. Vaig entrar de consellera i l'endemà, i això ho podeu preguntar, vaig anar al SOC i em vaig reunir amb tot el Consell de Direcció del SOC. I els vaig dir, escolta, mira, hi ha una cosa, potser no faré res, però això m'agradaria fer-ho. Tothom va trobar que sí. Per tant, no hi va haver cap dels directors dels departaments del SOC que ho trobessin que no es podia fer. Per tant, tothom a favor. A dintre el departament, la part que portaven de formació i de treball, tothom a favor. Estant tothom d'acord, no trobant a ningú que no estigués d'acord, sabeu quan van tornar a poder sortir els primers cursos? 9 mesos. Perquè els diners han de venir de la sectorial, després s'ha d'anar a Madrid i fer un canvi, després has de provar... O sigui, és tan fort el que hi ha administrativament, i està bé perquè... val més que les entitats siguin garantistes i que per tant l'administració pública sigui el màxim de garantista, però clar, tot el que té de positiu com a garantista perquè no hi hagi corrupció, no hi hagi canvis, et fa que qualsevol canvi que vulguis fer costa molt. Per tant, aquesta era la segona frustració de la que parlava el Shakir. Jo per acabar aquest punt, però després també hi ha sinergies que són claus. Jo és que ara m'ha vingut al cap una. He vist entrar el David Papiol. I m'he recordat, quan la Dolors era consellera, jo era diputat, jo diria que si no hagués sigut per alguns cafès que vam fer tots plegats, una cosa tan important que ara mateix significa 500 milions del pressupost de la Generalitat no estaria feta, que és la renda garantida de ciutadania. I aquest marges, i aquest buscar el punt, i aquest tenir la confiança de quedar per fer un cafè, bueno, vinga, com ho fem? 182 reunions com a consellera. O sigui, imagineu-vos tècnicament i diputat, 182. Jo, 56 reunions de ponència de la llei, per això formals, però després... Tots els cafès que vam arribar a fer de com a feia. Tots els cafès informals i aquesta capacitat, això és quan dèiem, hòstia, fiquem en valor... És que això ara mateix representa 500 milions del pressupost. Més de 500 milions d'euros del pressupost de la Generalitat, poca broma. Bueno, i el viure decentment de molta gent. I ho dic situant en valor tothom, la UGT, tothom que va estar, no vull dessituar,
però aquest exercici, aquest punt, hòstia, permet fer aquelles coses que dius, bueno, això és transformació i això es quedarà. I això no s'hagués pogut fer sense el paper dels agents del diàleg social. Jo ho dic perquè és que segurament, i ens hem de reflexionar, segurament moltes persones, mireu, ara mateix, de cada 10 beneficiaris de la renda garantida, 7 han pogut sortir de la pobresa severa per ser beneficiaris de la renda garantida. L'última dada. Hòstia, això necessitaríem que també ho sapigués la ciutadania, els treballadors, perquè això fica en valor la feina del diàleg social, dels sindicats, de la UGT en aquest cas, és clau, és clau. Bueno, em sembla que obrim un torn de... No, no tant potser de preguntes, sinó de, també de reflexions. Aquí podríem estar tot el matí, ja ho heu vist. Sí. Què tenim al... Hi ha una pregunta. Sí. Sí, espera, espera un moment. És que perquè es pugui gravar... Passarem el micro. Sí. Hola, hola, sí. És que diu que té fred. La veu del Valle, sí. Hola, bon dia, jo em dic Pol, sóc de Manresa i, bueno, només sobretot el que hem parlat del sindicalisme i tal, sobretot ja sé que Dolors ja he vist que han de fer, bueno, és un binomi que lliga la persona amb el progrés, però una definició exhaustiva i fins i tot utòpica del tot el que hauria de tot el que hauria d'abarcar el concepte de sindicalista, aviam si amb les seves paraules la podria donar. I això, res més. Que defineixi sindicalista? En sentit ampli. En sentit ampli, jo crec que és el màxim defensor dels drets socials i laborals de qualsevol país. Per tant, defensor dels drets humans per sobre de tot. Perquè els sindicalistes són els que tenen clar les tres P's que us deia. La de persona, la de progrés i la de planeta. Que aquesta em sembla que me l'he saltada. Persona, progrés i planeta. Perquè nosaltres també no som només de defensar els drets aquí, sinó la mundialització, la globalització en el bon sentit. Quants de nosaltres no hem sigut sindicalistes d'anar en països de Llatinoamèrica o de l'Àfrica o d'allà on sigui per poder defensar els drets del treball també i socials. Per tant, la meva definició sempre és aquesta, és la persona que millor defensa els drets socials i laborals a nivell de tot el planeta. D'acord. Sí, va bé. Gràcies. La Sandra ho ha demanat també. Jo no sé si necessito un micro. Que si tu no ets aquí. M'han agradat molt amb dues d'aquestes. Sandra, sí. Per la càmera. Val. És que, perdó, és que entre la llum i tot plegat. M'han agradat amb dues intervencions, però et recullo el guà, Dolors. Amb el sentit, quan has explicat, bueno, quan has dit que ens estem perdent una part important del pastís i és l'educació i la formació a les escoles. Després ens vindran aquells a dir que això és un adoctrinamiento de los rojos, que ja ho sabem, no? Però estic totalment d'acord. De la mateixa manera que a les escoles s'explica que és el delegat de classe i es fan les votacions que es segueixen fent pel Consell Escolar igual, trobo totalment, o sigui, estic totalment d'acord en que ens falta una tasca didàctica a les escoles, no només amb el sindicalisme, eh? T'expliquen les integrals i les derivades, però no t'explica ningú com has de pagar una hipoteca. I són coses que t'hi trobes a la vida real i que estan denostades i que no les trobes, t'ho trobes a la vida real. I després, amb el que ha dit el Shakir, el tema de la gestió de la frustració, buah, he rigut perquè és que m'he sentit tan identificada. A mi em van dir una vegada, bueno, el company Omar, com no, diu, no corris tant,
Perquè jo, clar, el primer any de delegada és allò que et vols menjar el món. Em va dir, això és una carrera de fons, no és una carrera d'esprint. Entenem els sindicalistes, com no, que en el món de la política ho teniu tot molt més feixuc, perquè és un engranatge molt complicat. Però gràcies per tota la feina que feu, que els sindicalistes no la sabem vendre i els polítics potser de vegades tampoc, perquè a cop de Twitter també us posen a caldo. Llavors, bueno, s'ha de tenir una miqueta més de mesura. Moltes gràcies a tots dos per les vostres intervencions. Ja tallo, ja està. Hola, bon dia. Soc l'Enric, vinc del Maresme. Moltes gràcies, les vostres intervencions han estat absolutament il·lustradores. Jo vull traslladar-vos una pregunta que em van fer ahir un plec de nanos de 18 anys, entre els que estava el meu fill. I mira, m'ha vingut al fil d'una cosa que has dit tu, Dolors, sobre el repensar la jornada laboral, el repensar, el reestructurar. I els nanos em preguntaven, tu com a sindicalista, què opines d'això que s'està fent a d'altres països de reduir la jornada setmanal a 4 dies? Diu, perquè clar, ells estan intentant incorporar el món laboral amb més pena que glòria, perquè pobres nanos ho tenen magre. Però ells em deien, amb la seva reflexió, de dir, escolta, què n'opineu els sindicalistes? Què n'opineu d'això de reduir la jornada laboral perquè puguem treballar més? Perquè hi hagi més feina per tots plegats. Això m'ho traslladaven un grup de nanos de 18 anys. Clar, jo vaig intentar contestar amb la màxima dignitat possible de dir, home, és un objectiu de futur, bé, pretenem tal. Jo us ho vull traslladar a vosaltres com a consellers de treball que heu sigut. Sí, a l'altra banda, ja sabem sindicalment el que en pensem, però a l'altra banda, com cau això? I moltes gràcies, ja d'entrada. A veure, jo... Aquest és un debat obert i, de fet, ara la Generalitat, el Departament de Treball, està preparant un congrés sobre el treball que es farà, em sembla que és a la primavera, i una de les ponències és amb gent de fora, des de gent de Finlàndia, gent de llocs on ja han posat la jornada laboral de quatre dies, que hi hagi aquest debat. Per tant, és un debat obert i que ara es parla molt a per tot. Però jo sempre dic que aquest debat ha d'anar al costat dels bons salaris o dels salaris normals, perquè clar, jo estic totalment d'acord i ens ho hem de plantejar, i jo crec que els joves cada vegada més, de fet, hi ha llocs que on internament als centres de treball es fa la consulta de dir més hores extraordinàries o tarda de festa, la gent desitja la tarda de festa per poder fer tota la seva part, per tant la part esportiva, la part... Ara, clar, què passa? Que amb els salaris que tenim hi ha gent que no s'ho pot permetre. Per tant, aquest debat ha d'anar al costat de la balança de que hem de millorar els salaris, i això jo crec que és imprescindible, perquè el que no pots dir a una persona que està cobrant 1.000 euros és reduir-me un dia i en cobraràs 800. No. Llavors, hem de poder reduir, està claríssim, perquè tothom pugui fer més les seves opcions d'oci, personal, familiars, conciliació, corresponsabilitat en tot, però per l'altra banda, per això jo també dintre del que explicava Diàleg Social deia que com quan el Shakira ha dit salaris i jornada de treball són les dues coses que hem defensat i que ara potser hem d'anar amb altres coses, jo crec que no, que ara és el moment de tornar-hi, tornar a defensar els salaris i tornar a defensar la jornada laboral per aquest tema. És molt fàcil que redueixin a 4 dies a Finlàndia. El primer dia que vaig sortir de fora d'aquí, vaig anar a Suïssa i em vaig trobar amb l'Anna Gabriel. L'Anna Gabriel, sabeu que està en el sindicat, ara està de secretari general d'un sindicat d'allà, i venia de negociar el salari de la ciutat de Ginebra. I em va dir, Dolors, seu, que te dic quin és el salari de la ciutat de Ginebra. A veure si l'endevines. Jo vaig dir, 2.000. 4.000 euros. 4.000 euros. És veritat que les despeses són diferents, és com, això és diferent, Però clar, o sigui, la reducció de la jornada hi ha de ser, però ha d'anar acompanyada d'una puja salarial que ara no tenim. Respecte a això, jo crec que
és també una de les oportunitats. És un debat que està sobre la taula i que quan parlem del futur del treball, habitualment el sindicalisme, els sindicalistes també per inèrcia ens toca ser una miqueta pessimistes, no? Perquè sempre tenim marrons sobre la taula, no? Estem... I llavors quan penses en el futur del treball estàs pensant, hòstia, indústria 4.0, cada cop més tecnologia, menys jocs de treball, com ho farem tal? No, pensem també en els elements que dius, són oportunitats. Aquest és un element que és una oportunitat. Ara, la Dolors el situava molt bé. Una de les petites obsessions que tenia és que hi ha una forma de precarietat laboral que és molt poc visible, però que és molt dura, que és el que es diu la parcialitat no volguda. Dius, com fas això en un moment on hi ha moltíssima gent que té una jornada parcial que no la vol com a parcial, que voldria tenir una jornada completa? El que és important amb els 4 dies és que entri dintre d'aquesta jornada completa, perquè si no tenim un gran problema. Deixant a part l'altre element que situava la Dolors, que és clau, no? Jo quan deia, hòstia, quan comencem a negociar un conveni, la primera, jo no sé, quan estava al sindicat, quan parlàvem d'un conveni, el primer que et miraves era la taula salarial i la jornada laboral, per fer-te una idea del conveni. Després te'l miraves sencer. Però amb això ja deies, és un sector bastant sindicalitzat, perquè veies una taula salarial, creia, i una jornada laboral ja estava bé. Quan veies una taula salarial i una jornada laboral alta i una taula salarial baixa, deies, bueno, aquí és d'aquests sectors que no estan tan sindicalitzats. Jo crec que aquest és un dels aspectes que pot ser una oportunitat. Ara, en un marc, ha de ser jornada completa. Hem de superar... Jo, ara explicaré una anècdota. La meva companya treballa en un ajuntament en promoció econòmica. I li arriben ofertes de treball i tal. Jo de tant en tant, quan em diu que li arriba un, tant en tant s'escandalitza d'alguna i me la comenta i dius, bueno, quan era conseller, quan me la comentava, deia, dius, és que a vegades et trobes ofertes de treball. L'última que em va explicar era una oferta de treball per netejar d'una hora al dia, que dius, a veure, ens hem tornat bojos. I es que em diu, i l'empresa se m'està queixant de que no li porto candidats. Dius, és que de veritat ens pensem que li podem oferir a una persona amb els problemes una oferta de treball d'una hora al dia, 5 hores a la setmana? Ens hem tornat bojos. Ens hem tornat bojos. Això, no, tu no pots fer això. Hem de buscar una alternativa a això. Per això crec que és una oportunitat, crec que hi haurem d'anar, crec que a vegades tothom vol ser molt modern parlant, però que després hi ha moltes més resistències. Hi ha alguns exemples curiosos, hi ha una empresa del sector industrial a la part de Sant Celoni, que per motiu de reducció de despesa energètica ha pactat amb el seu comitè fer una jornada de 4 dies, perquè els 3 dies que té apagada la maquinària, el que s'estalvia li surt. A mi el que m'hagués... Dius, bueno, comencem a tenir algun exemple en això. I el futur del treball també ha d'estar acompanyat per millor qualitat de vida. Si el futur del treball no és millor qualitat de vida, tenim un problema. I per afegir-hi un altre input que no hem parlat és de la formació, no? A veure com ho fem també, una altra de les disjuntives que hi ha, perquè estem parlant d'un sistema educatiu inclusiu i llavors parlem de formació dual, de formació contínua, perquè no fem un sistema integrat tot junt com altres països. Jo us volia donar una dada, que és si repartim a Europa els països en grups segons els treballs que han creat des de l'any 2008 de poca formació, la gran majoria han creat un 10%. Llavors hi ha un grup de països que des del 2008 cap aquí han aconseguit a crear només el 10%
de treball que hagi convergit, per tant, el 10%, de tenir poca formació, que són Portugal i França. Doncs a Espanya, des del 2008, no hi ha hagut cap any que s'hagi creat menys d'un 30% de llocs de treball amb poca formació. Per tant, és un altre punt a tenir en compte també. Com ho fem per integrar el sistema formatiu, aquest canvi que necessitem els treballadors constantment? Tu deies l'exemple aquest de les 4 hores, que era en un centre, un exemple, però el que diguem sempre, en un lloc industrial on segurament els sindicats són forts. Com ho fem per extendre-ho a tota la societat? Ja deixem aquí. Bé, moltíssimes gràcies. Ai, una altra pregunta, i si us sembla, com que anem una mica malament... No, voy ahí muy rápido. Yo tenía dos preguntas y una cuestión. Una ya está contestada porque os quería preguntar sobre todo sobre las campañas de las 32 horas que tenemos como organización. Ya lo habéis contestado, por lo tanto. Y otra, una cuestión también, reflexión y pregunta, porque como se ha tratado sobre el tema del teletrabajo, ¿vale? Yo voy a decir algo que a lo mejor puede parecer que es políticamente poco correcto. Pero a mí el teletrabajo me parece el enemigo directo del sindicalismo. O sea, a mí me lo parece. O sea, cuando tanto se promociona el teletrabajo, porque puede ser que sean empresas que quieren desvincular, y Chaquín lo comentaba también en su intervención, porque como para mí parto de la base que el teletrabajo no tiene nada que ver con la conciliación, o sea, no tiene nada que ver, es una cuestión que no tiene absolutamente que ver, porque si se mezcla salimos perdiendo todos y todas, por lo tanto, es una cuestión de organización del trabajo. Y creo, y lo mantengo y lo pagado, luego cuando depende de donde estés, tienes que modular el discurso, pero creo que es el enemigo directo del sindicalismo, ¿vale? Porque nos separa de la realidad de los puestos de trabajo. Por lo tanto, cuando una está en su casa, se cree muchos que están en el cielo y sin embargo, lo que están haciendo es colaborando directamente con la empresa. Yo creo que eso tampoco... O sea, el teletrabajo hay que controlarlo y hay que ver para qué se utiliza y sobre todo para no utilizarlo en contra de los intereses del propio sindicato. Y luego cuando hablabais del tema de la negociación, yo estoy de acuerdo con lo que comentabais los dos. Evidentemente, a veces nos ciega el tema de decir, hostia, vamos a negociar salario, que es por lo que trabajamos, y jornada, que es lo que sufrimos, ¿vale? Pero yo creo que eso también va en función del momento de la negociación. Ha habido momentos en que hablar de salario era muy complicado por la crisis económica y derivábamos un poco la negociación hasta otras cuestiones más sociales, pero, por ejemplo, en el momento en el que estamos tenemos que centrar todo nuestro esfuerzo en la negociación del salario, porque, claro, como tenemos, ¿vale? Y es verdad que desde la organización, desde la Federación de FICA, que es donde yo estoy, estamos incidiendo mucho en el tema de las cláusulas de revisión salarial, porque eso es donde realmente nos estamos jugando el futuro de nuestros salarios en los próximos años. Por lo tanto, yo creo que la negociación siempre tiene que ser más allá del salario y la jornada, pero es verdad que en los días en los que estamos lo tenemos que centrar en salario y jornada. Y sobre todo, daros las gracias a los dos porque es, para mí ha sido muy grato escucharos, ¿vale? Dos conseller y consellera y los dos de nuestra organización, yo creo que eso mola mucho. Gracias. Ràpidament sobre el teletreball, sí, que ho havia tret. És que jo ho he tret perquè jo crec que el teletreball és un repte pels sindicats. I ho has dit, té aspectes positius i aspectes negatius, perquè també en soc conscient, com a mínim... quan quedo amb la gent de seccions sindicals del grup d'empresa on treballo, em diuen, o sigui, és que els treballadors i treballadores el que més ens reivindiquen és ara mateix tema de teletreball, però també em diuen, però és que ara s'apropen les eleccions i hem notat que hi ha hagut que s'han trencat vincles. També venies de la pandèmia, amb tot el que ha suposat. I jo crec que aquest és un dels reptes, i no sé quina solució té, però que és un dels reptes que des de l'àmbit sindical sobre el futur del treball l'hem de situar, perquè el teletreball no pot ser una eina que faciliti que desapareixi la força sindical. I aquesta reflexió la comparteixo.
No sé quina solució hi ha. Totalment d'acord, tampoc no sé la solució i hem de buscar-la, però com a sindicat ho hem de veure més com una oportunitat nova que no que ens va en contra, perquè també aporta la mobilitat. No? Quan jo, per exemple, al meu poble, que és petit, ara hi ha ben treballadors que ho fan tot per teletreball, han vingut d'Anglaterra, han vingut d'Alemanya i estan, s'han llogat la casa allà i fan teletreball. Per tant, també hi ha aquests canvis que comportarà la mobilitat i tot, i hem de buscar com a sindicat com entrem en aquesta individualització més del treball. I amb lo del salari és totalment d'acord amb tu. Bé, ja ho he dit abans, jo crec que ens donava per estar tot el matí o tot el dia, perquè bueno, s'han posat molts temes damunt de la taula. En tot cas, el que veiem és que tenim reptes i per tant ens hi haurem de posar. I jo em permeto el luxe de, abans de passar a la següent taula, i bueno, i agrair-los una altra vegada a la Dolors i al Shakir que estiguin aquí amb nosaltres, de fer meua, o sigui, potser seria fer nostra, una part d'una frase d'un poema de la Joana Raspall amb relació a la importància del diàleg social, que seria trepitja fort que el lloc és teu, i per tant que no deixem que ningú ens el prengui. Allà on hi som perquè ens toque, i per tant bueno, pues aquest també és un altre repte de fer valgre això. I et torno a dir moltíssimes gràcies, i si us sembla arrenquem amb la següent taula o voleu parar 5 minuts? No sé, anem justos de temps.